Hola a tothom, soc la Marta i, bueno, què tal us està anant l'estiu? Espero que molt bé. Per mi està sent un estiu molt lector i ara us vull ensenyar el perquè. Des de fa uns quants mesos he estat acumulant molts llibres i finalment crec que ha arribat el moment d'ensenyar-vos-els perquè els he anat acumulant i no anava gravant una book haul / in my mailbox i aleshores al final he pensat, bueno, doncs la gravo avui que ja tinc uns quants llibres acumulats. Per tant, aquí està la meva book haul / in my mailbox dels mesos abril, maig, juny i juliol. Bé, començaré pels llibres que em vaig comprar per Sant Jordi, del qual també volia gravar un vídeo, però bé, al final no ho vaig fer, per tant us els ensenyo ara. El primer és The Love Detective d'Alexandra Potter. Motius pels quals em vaig comprar aquest llibre. La portada, o sigui, la portada d'aquest llibre trobo que té una portada preciosa, em va encantar, les lletres sobresurten i que hi hagi tanta flor i aquesta senyora, o sigui, i que sigui The Love Detective, vull dir, no és un títol molt normal. Em va cridar molt l'atenció la portada. A més, estava buscant llibres per llegir en anglès, per tant, vaig pensar que aquest, doncs, portada, anglès, i trobo que és la perfecta aventura romàntica d'estiu, perquè com que el llibre passa exactament això, doncs no sé, vaig pensar que llegir-lo a l'estiu doncs seria que connectaria molt amb el llibre i a més em feia il·lusió que fos en anglès perquè m'agrada molt llegir en anglès. Espero poder-vos fer una ressenya d'aquest llibre d'aquí molt poc. A continuació tenim un dels meus llibres preferits, s'ha convertit en un dels meus llibres preferits, Kate y sus hermanas, de Jessica Spotswood. Mare meva, mare meva, mare meva, quin llibre, quina aventura, quina emoció, quin... Oh, tot, o sigui, ho té tot. Per començar va de bruixes, o sigui, va de bruixes. Bueno, us explico una miqueta de què va. He estat intentant gravar un book trailer d'aquest llibre, l'única com que va de bruixes i té encanteris i tal és una miqueta complicat. Per tant, al final crec que només us faré un clip. Però bàsicament és la història de 3 bruixes, la Maura, la Tess i la Kate, que estan intentant sobreviure a una societat on les bruixes són l'infern, el pitjor, no són bruixes. I a veure com sobreviuen aquestes 3 bruixetes a Nova Anglaterra contra la germandat. Aquest llibre té amor, té aventura, a mi em va fer una mica de por alguna vegada, però bé, ja us en parlaré de tot el clip, és que té de tot, o sigui, va ser de veritat un llibre 10 que em va encantar. A continuació tenim The Tales of Beedle the Bard de J.K. Rowling. Quan vaig veure aquest llibre em va fer molta il·lusió perquè és, per començar, és de J.K. Rowling. Segon, té com una miqueta de Harry Potter, o sigui, et connecta una miqueta amb el Harry Potter que ja està acabat, però el que m'agrada d'aquest llibre és que, igual que aquí a la Societat Muggle tenim els llibres de fades, els contes de fades, allà tenen contes de bruixes i bruixots, òbviament, i la Hermione Granger ha publicat aquest llibre perquè els Muggles el podem llegir i la veritat és que em vaig llegir el primer, no me'l vaig ni acabar de llegir, per tant no us en puc comentar res, però això és un llibre per un dia que estàs així que no saps ben bé què llegir, doncs igual que et llegeixes un conte de fades, et llegeixes un conte de bruixes i bruixots. A continuació tinc Clàudia, el vol de l'oreneta de Míriam Duvini, segona part de Clàudia. Vaig fer un clip de lectura, si voleu podeu clicar aquí per veure'l, però el primer em va encantar. Va ser un llibre que em vaig llegir a l'estiu, precisament a Mallorca, per tant, aquest any em fa molta il·lusió poder llegir el segon i viure una altra experiència de la Clàudia a l'estiu, perquè la veritat és que es pot connectar molt amb aquest llibre perquè és una noia de la nostra edat i és diferent a les altres noies i em va agradar molt el primer, per tant espero que m'agradi molt el segon. I finalment acabo amb Los hechizos de Brooklyn. A veure, aquest llibre és la segona part de Coses de brujas de Brittany Gorgotelis i a mi no m'agrada llegir-me les segones parts abans que les primeres i tot això té una explicació. Aquest llibre me'l va comprar la meva àvia quan estava jo parlant amb ella per telèfon, per tant em va dir, mira, aquí hi ha un llibre de bruixes que es diu Los hechizos de Brooklyn. I jo dic, ostres, Brooklyn, pensant Brooklyn, Nova York, però no. Aleshores em vaig pensar que era un llibre que anava com de la màgia de Brooklyn,
però resulta que no, que la Brooklyn és una noia que està a punt de fer 16 anys, la majoria d'edat per ser bruixa, i està a punt de tenir tots els seus poders. Per tant, vol canviar-se la vida sencera. Anem a veure com li va. Si m'agrada aquest llibre, espero poder llegir Coses de Brujas de Brittany Gorgatellis. Bé, i ara hem acabat amb la col·lecció de Sant Jordi, per tant, ara us vaig ensenyar tots els altres llibres que m'he anat comprant després d'abril. El primer és Kate y sus hermanas, La profecía, de Jessica Spotswood. Costa de dir. Em fa moltíssima il·lusió per fi poder tenir la segona part de Kate y sus hermanas, perquè quan me'l vaig acabar, o sigui, és que et deixa que t'has de llegir el següent, o sigui, et deixa amb la paraula a la boca. Vull dir, o sigui, quan el vaig acabar vaig dir no pot ser, em vaig enfadar, em vaig posar nerviosa i per fi he pogut tenir el segon. Jo crec que serà dels primers que em llegeixi de tota aquesta pila de llibres perquè encara estic molt intrigada. I a veure com els hi continua la vida a la Kate, a la Tess i a la Maura. A continuació tinc el projecte Amanda Invisible d'Amanda Valentino i Melissa Cantor. Aquest llibre em va cridar l'atenció per la seva portada, perquè semblava de portada dura i no sé, a mi em criden molt l'atenció les portades. Que un llibre tingui una molt bona portada per mi és molt important perquè és de les coses que m'atrauen quan estic a una llibreria i estic buscant un llibre, per exemple, del qual no estic seguint una saga. Per tant, per trobar llibres nous, les portades per mi són molt importants. I quan vaig veure aquest, doncs vaig llegir la part de darrere i em va interessar. És una noia que apareix a un institut, canvia la vida de 3 persones i desapareix tan ràpid com ha arribat. I aleshores vaig veure que aquí diu molt més que una novel·la, projectamanda.cat. Per tant, no sé exactament què passarà en aquest llibre. Sembla que sigui molt interessant i que vagi més enllà del que és aquest llibre. Per tant, em fa bastanta il·lusió llegir-lo. A continuació tenim Xènia, tens un WhatsApp, de Gemma Pasqual. Aquest llibre em fa il·lusió llegir-me'l perquè jo crec que és un llibre per començar de gent de la nostra edat. Per tant, la protagonista és una adolescent, la Xènia, i que està pendent del WhatsApp tota l'estona. Jo crec que molts de nosaltres, adolescents, ens hi podem relacionar i per això tinc ganes de llegir-lo per veure si és una miqueta com el nostre dia a dia o a veure de què va, perquè sembla que t'hi puguis capficar bastant i que t'hi puguis relacionar bastant, per tant em fa il·lusió llegir un llibre així. També perquè jo no llegeixo llibres així realistes, m'agraden més els llibres fantàstics o de màgia o de ciència-ficció, distòpia, i aleshores em fa il·lusió llegir-me un llibre que sigui, doncs, realista i d'aquest gènere. Ara ve Silver, el primer libro de los sueños de Kerstin Gier. Aquest llibre també em va cridar l'atenció per la portada. La portada d'aquest llibre és que és brutal, i a més sobresurt, i aquest ull, i tot això, Dream a Little Dream, aquest llangardaix, vull dir, sembla un llibre així estrany, però que crec que m'agradarà. És un llibre com, la tinc aquí dalt, s'assembla una mica a l'Emily Strange, que la veritat em va fer una miqueta de iuiu. Me'l vaig llegir l'any passat, no, l'any passat o fa 2 anys, no sé, però em va fer bastanta cosa, i aquest llibre sembla que vagi pel mateix camí. Aquest llibre el vaig veure recomanat a un blog i aleshores quan el vaig veure, per començar la portada, segon que ja m'havia llegit la sinopsis al blog, per tant em vaig decidir a agafar-lo i a veure com anava aquesta aventura. I ara tenim Legend de Marilu. Si voleu veure el clip de lectura podeu clicar aquí, perquè el vaig fer fa molt poc. Aquest llibre me l'acabo d'acabar, és l'últim llibre que m'he llegit. Em va agradar molt, molt intens. Com he dit diverses vegades en el clip i en el blog, etc., aquest llibre és curt, per tant crec que és un molt bon llibre per a lectors novells que acaben de començar o gent que té poca paciència i que no disfruten amb llibres llargs. Doncs aquests són els seus llibres, perquè són curts, tenen molta cosa i aleshores tenen molta substància. Per tant, crec que són adequats per a aquesta gent que no els agrada llegir-se totxos. Aquest llibre té exactament el mateix, l'únic que amb menys pàgines i més reduït. I, òbviament, després de llegir Legend em vaig haver de comprar Prodigy, que és el llibre que m'estic llegint actualment. És la seva continuació. És l'aventura del Day i la June, que, bueno, no us puc explicar res, però a veure com continua aquesta vida a la República. I l'últim llibre d'aquesta immensa book haul / In My Mailbox
és El corredor del laberinto de James Dashner. Aquest llibre me l'he estat intentant llegir des de fa molt de temps, però vaig demanar a la meva llibreria, s'havia esgotat per Sant Jordi, van tardar una eternitat a donar-me'l i per fi el tinc. Me'l vull llegir abans de que surti la pel·lícula perquè em fa molta il·lusió veure la pel·lícula. En realitat va ser el tràiler que em va fer voler comprar-me el llibre i serà un dels primers que em llegiré aquest estiu. Bé, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Si voleu saber més coses lectores podeu anar al blog Recomanacions de llibres infantils i juvenils, i si us voleu assabentar de quan sortiran nous vídeos podeu clicar aquí dalt per subscriure-us a aquest canal. Espero que us hagi agradat, que us vagi molt bé l'estiu i ens veiem al següent vídeo. Adeu! Yeah, I know that I've been so blind, thinking that I'm